Bé, bon dia. Moltes gràcies per assistir a aquesta roda de premsa en la que volem fer balanç de la feina que està fent Benestar durant aquest any 2020 marcat per la Covid. Com sabeu, des del passat mes de març han canviat moltes coses i ens veiem immers en una pandèmia mundial que afecta també directament a Palma i que ens hem hagut d'adaptar en aquesta situació que va començar per ser una emergència sanitària i ha acabat en una emergència social i econòmica. I tot això té la seva repercussió, evidentment, i com és normal, a l'àrea de benestar, ja que aquesta crisi social el que fa al final és que els ciutadans venguin a l'Ajuntament, l'administració més propera, a cercar una solució que no troben en un altre lloc. Vull començar també aquesta roda de premsa agraint a tot l'equip de benestar la feina. En primer lloc, al seu regidor, Antoni Noguera, al seu equip, a Catalina, trobat en Joan Antoni Sales i també en Amarga Gallà. I vull fer també un agraïment molt sentit a tots els treballadors i treballadores públics de l'àrea de benestar, que en un moment molt difícil com l'actual han deixat de banda doncs, moltes vegades les seves vacances, el seu temps, la seva feina habitual per donar resposta a l'emergència social que estem vivint. Per això, com a balda, vull fer aquest agraïment tan especial al personal, als treballadors i treballadores públics de l'àrea de benestar social. Perquè ens facem una idea de lo que està suposant aquesta crisi social i la feina que s'està fent des de l'àrea, vull dir que durant l'any 2020 hem atès a més de 35.000 persones, que és un 52% més que l'any anterior. I això suposa 35.000 persones que hem arribat al 9% de la població de Palma, que és una xifra molt elevada i que dona també idea de com està afectant a les famílies aquesta crisi. També he de dir que són 35.000 persones i que aquesta ajuda que ha prestat l'Ajuntament ha suposat més o a prop de 11 milions d'euros en ajudes, que suposa també incrementar molt la partida que estava prevista inicialment. És més que duplicat la partida prevista al pressupost per a aquestes ajudes urgents. Hem de destinar, per tant, 6 milions, més de 5 milions addicionals per ajudar aquestes persones que els han hagut de cercar el pressupost que ja teníem aprovat, perquè en una situació de davallada d'impostos, com hem tingut, d'ingressos, sense incrementar impostos, hem hagut de cercar altres partides de l'Ajuntament durant l'any 2020, tots aquests milions d'euros per poder respondre en aquesta situació d'urgència que viuen els nostres ciutadans. Pràcticament tot ha sortit del pressupost municipal i una part també ha vingut d'altres administracions, però la majoria ha estat del pressupost municipal. També hem reforçat l'àrea amb més personal per atendre l'increment del número d'ajudes. Han estat 12 persones més, 7 treballadors socials, 4 auxiliars i un taller economista. He de dir que encara que és un reforç, som conscients que encara faltaria posar més persones per atendre aquesta emergència. I en això fem feina. I també espero que l'any 2021 sigui ja un any que sortim d'aquesta situació en les vacunes i que ja sigui un any que vagi millorant i, per tant, si millora sanitàriament, millorarà econòmicament i millorarà socialment. Però el que ha fet l'Ajuntament de cara al pressupost de 2021 és augmentar el pressupost que té l'àrea de benestar. L'hem incrementat en més de 8,5 milions d'euros per arribar pràcticament als 65 milions d'euros, que pensem que serà l'autèntic escut social de la societat de Palma, de la nostra ciutat, front d'aquesta crisi, que, com dic, estem preparats per atendre en 2021 totes les ajudes que siguin necessàries i, en el cas que no ho fossi suficient el que hem previst, farien com aquest any, cercarien on fes falta per poder tenir aquesta ajuda als ciutadans. Per tant, no tenim cap límit per donar l'ajuda als ciutadans de Palma que la necessitin. Sempre tindrem aquest pressupost preparat per fer-ho, però espero que el 2021 no sigui necessari arribar a les xifres que hem arribat al 2020. Per tant, per acabar, vivint el 2020, que és el que fem un balanç, un any que està molt complicat, que l'Ajuntament de Palma ha estat al costat de la ciutadania, ha estat, en el cas de les persones que pitjor ho estan passant, més afectades per la crisi, en tot el suport pressupostària en tots els dobbers que han fet falta i també en tots els recursos humans a disposició d'aquestes persones. Vull acabar en aquest agraïment al personal de benestar social, que en el cas de l'Ajuntament són com els nostres sanitaris, no?, a nivell autonòmic, i també amb una
esperança de que l'any 2021 sigui millor i moltes persones que avui venen a demanar ajuda a benestar social ja trobin una feina perquè la crisi ha passat i ha tornat a l'activitat econòmica i ja no necessitin l'ajuda de l'Ajuntament. Però dir-los que si necessiten l'ajuda de l'Ajuntament estarem al seu costat per donar-li. I ara ja, per explicar en més detall tot el que he explicat i complementar la meva intervenció, li dono la paraula al regidor. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies a totes i a tots. Varen començar l'any, aquest any 2020, amb un pressupost de 4.600.000 euros en relació a les ajudes econòmiques. De fet, aquest pressupost va ser objecte d'un augment de 600.000 euros per intentar tractar millor temes d'ajudes amb habitatge. A dia d'avui podem dir que han gastat més de 11 milions d'euros, amb un augment de quasi 7 milions d'euros en relació a les ajudes econòmiques. Això denota algunes coses. En primer lloc, la capacitat de resiliència que té l'Ajuntament per adaptar-se a una situació d'una crisi sanitària que ha esdevingut una crisi socioeconòmica sense precedents, on els projectes de vida de molts de ciutadans passen per un estat de vulnerabilitat important i és obligatori per a aquest Ajuntament estar de vora d'aquestes persones. Si tornem a analitzar les xifres, hem ajudat a més de 9.000 famílies, que això correspon a quasi 35.000 persones. Estem parlant d'un augment del 150,6%, com ha dit el Valde abans. El nombre d'ajudes econòmiques total ronden les 40.000 ajudes. Això suposa un augment del 147,8 respecte a l'any anterior. El pressupost d'enguany, des del 2021, que l'aprovarem dia 30 de desembre, augmenta 1,5 milions d'euros també per adaptar-se a aquesta situació. En un moment de caiguda d'ingressos molt important, l'Ajuntament fa un esforç social per ser un vertader escut de la precarietat en contra dels ciutadans. A partir d'aquí, si haguéssim d'analitzar les xifres de les ajudes econòmiques per saber cap a on s'ha anat la gran quantitat de dobbers, hem de dir que un 42% de les ajudes otorgades durant el 2020 han estat per suport a l'habitatge, amb una quantitat de 4.400.053.280 euros, quasi la quantitat que teníem de pressupost a l'inici del 2020. I el 47% per cobrir necessitats bàsiques vitals. De què xerram? Xerram d'alimentació, higiene i roba, amb un total de més de 4.900.000 euros. La veritat és que són xifres importants i és veritat que això ens assenyala que hi ha dues qüestions bàsiques, que la crisi està afectant de forma important. Primer, la quotidianitat del dia a dia en temes de necessitats bàsiques i després temes d'habitatge. Després també hi ha una xifra que no és tan quantitativament important, però sí que qualitativament, i que també denota l'esforç de l'Ajuntament, en matèria de beques destinades a infància en risc han augmentat fins als 200.000 euros, un 2% de total de les ajudes. Beques d'integració social també importants, 120.000 euros, un 1,15% del total de les ajudes. I bé, aquesta és un poc la roda de premsa, una roda de premsa important per poder comunicar i transmetre les dades socials de les ajudes econòmiques que ha donat aquest Ajuntament. Per una altra banda, no només amb ajudes econòmiques volem tractar aquesta situació, sinó també amb tasca comunitària, que en breu també presentarem el nou funcionament del treball comunitari d'aquest Ajuntament. Moltíssimes gràcies.